Bona tarda a tothom. Benvinguts i benvingudes a l'acte de cloenda de la celebració del 125è aniversari de l'Escola Antoni Roig, la nostra. Estem molt contents de tenir-nos entre nosaltres. Encetem aquest acte amb una actuació de la coral Melodies Roges. La coral Melodies Roges va néixer el curs passat i està formada per nens i nenes de cicle superior. Els membres de la coral hi participen de forma voluntària un dia a la setmana a l'hora de l'esbarjo. En breus moments veureu la seva actuació en la que cantaran dues cançons. La primera porta per títol Do, text Miquel Desclot, música Antoni Miralpeix. La segona porta per títol Charles Chaplin, text Eulàlia Canal, música Damaris Gelabert. Dirigides per la mestra de música Graciela Martínez amb la col·laboració del tutor de sisè, també mestre de música Pepe González. Esperem que en gaudiu. Com sap tothom al meu voltant, jo tinc calor d'anar endavant. Tinc ànima de comandant i fas marxar el que viu total. I Déu-n'hi-do si sóc brillant quan vull portar la veu cantant. Perquè sabeu si així caurà, jo tinc el vell poder del cant. No, no tinc
temps. Al igual que els pares, han tingut la funció d'educar els nens i les nenes. En alguns moments de la història, aquesta tasca ha estat més instructiva que educativa. I també, segons el moment històric, la instrucció era diferent si es referia als nois o a les noies. Avui, l'escola és una altra, amb uns altres mitjans, amb una altra manera d'educar, però perseguint el mateix objectiu, l'educació. Una porta essencial per accedir a l'educació ha estat al llarg del temps i és també avui aprendre a llegir i escriure. Llegir és essencial per comprendre i accedir al coneixement. Ara, la Judit, l'Eloi, l'Anita, el Sergi i la Clàudia us llegiran el text amb motiu d'aquesta celebració. He sortit al pati a una hora que no és normal i veig molta gent que no ve cada dia. Què hi fa aquí? Però que no ho saps? Si tota la setmana estem fent activitats per celebrar el 125è aniversari a l'escola. Ai, que n'ets de despistada. És veritat, la nostra escola es diu Antoni Roig i hi havia un senyor que es deia així. Això mateix, el senyor Antoni Roig va néixer l'any 1817. Ostres, era el segle XIX i va emigrar a Amèrica per cercar nous horitzons i fer fortuna. En aquella època hi havia molts catalans que marxaven a Amèrica amb l'objectiu de fer-se rics. Se'n deien indians. Sí, aquí a Torredembarra n'hi ha més d'indians. El senyor Pere Badia, el senyor Joan Güell... Doncs el senyor Antoni Roig sí que va fer fortuna, i molta. Diuen que quan era a Amèrica va fer amics relacionats amb la francmaçoneria. La què? Quina paraula més estranya. Aquesta paraula vol dir que era gent que es preocupava per l'educació de la gent humil i treballadora. Sí, és veritat això. Ho va deixar escrit en el seu testament quan va morir. Deia que s'havia de crear un patronat que portés el seu nom i tenia unes funcions a fer. Escolta, escolta. Los objetos de dicha fundación serán el desarrollo de la instrucción pública y el dote de doncellas pobres naturales de Torredembarra en el caso de contraer matrimonio, aplicándose a la instrucción pública dos terceras partes de dicha renta y la tercera parte a la dotación de pobres doncellas. Será facultad de dichos administradores el disponer de los fondos destinados a la instrucción pública en la mejora, adquisición o construcción de locales destinados a escuela, a la compra de libros, instrumentos y ajuar necesario para dicho establecimiento, pago de maestros que deberán ser profesores con familia y demás que pueda redundar en aumento y perfección de la masa en instrucción pública de los jóvenes de ambos sexos de aquella vecindad. Mira, doncs aquí comença la nostra història. Si coneixeu el patronat, haureu vist que a la façana hi ha escrita la data de 1892, que ens indica que van construir l'edifici que va ser la primera escola Antoni Roig. En aquesta hi va el meu pare. I la meva àvia també. Clar, recordeu tot el que hem vist a l'exposició. Fotografies molt antigues, quaderns, llibres... Tot era molt diferent. És que això era l'escola del segle XIX i del segle XX. Sí, podem dir que així va néixer l'escola Antoni Roig. Però ara estem al segle XXI i aquest no és l'edifici del patronat. És veritat, no és el patronat perquè hem crescut com a escola i com a poble. Ens hem fet grans i com és natural ens adaptem al temps que vivim. L'escola actual és molt diferent. Per començar, els nens i nenes anem junts a classe. Els de quart treballen amb escoles d'altres països i ho fan en anglès. Penseu quina diferència més gran quan avui podem veure les cares que fan els nens i nenes d'altres països a través dels ordinadors. Podem escriure les pissarres digitals. Abans, amb prou feines, tenien estris per treballar. Ara, les nostres famílies també venen a l'escola i plegats hem projectat un nou pati perquè tots junts som a escola. Creieu que el senyor Antoni Roig estaria molt content en veure que el seu somni encara perdura? Sí! Nosaltres sí que estem orgullosos com a escola de portar el nom del senyor Antoni Roig, sobretot per la decisió d'incentivar l'educació a la població. Avui tenim reunits aquí representants de les institucions que s'ocupen de l'escola i de la feina que fem. Volem dir l'Ajuntament i el Departament d'Ensenyament. També ens acompanyen els patrons del patronat que va ordenar constituir el senyor Antoni Roig.
Ens agradaria que aquests representants ens dirigissin unes breus paraules. En primer lloc, començarem per la nostra institució de l'escola i pregarem a la directora, l'Anna, que posi l'escenari. Bé, moltes gràcies per venir avui aquí, perquè per nosaltres, per l'escola, és molt important. Avui estem celebrant un dia especial, per l'escola com a escola, però també per tota la comunitat educativa, pels pares i les mares, pels nens i les nenes, pels mestres, pels que esteu al capdavant de les institucions, perquè durant tota aquesta setmana hem estat treballant i hem estat treballant per fer visibles uns valors que en el seu dia el senyor Antoni Roig va treure. I aquests valors són l'educació. Ell va creure en l'educació i en l'escola. Va creure en l'escola com a mitjà per accedir a l'educació. Tot per construir un futur millor. I avui som aquí. Hem estat tota una setmana treballant, molt segons els valors que ens va inculcar. Hem vist que la història no només està als llibres, sinó que hem pogut descobrir, els nens i nenes de l'escola han pogut descobrir que l'escola es fa dia a dia, que la història l'estem fent ara, l'estem fent aquí, en aquest acte i en aquest moment, perquè va cap a un futur i això és el que queda, no? Aquestes vivències que queden. Tota una sèrie de vivències que han pogut veure a través del temps, a través de tot aquell treball que gràcies als pares, mares, avis, àvies, que durant tots aquests dies s'han anat passejant per les aules i han anat explicant com havien viscut ells l'escola, com havien viscut l'educació, de quina manera ha anat canviant al llarg del temps. Per tant, gràcies a les aportacions que han anat fent a tota aquesta gent que heu passat i també amb tots aquells objectes i totes aquelles coses que s'han anat portant, fotografies antigues, llibres, que han quedat perquè tots poguessin fer una exposició i es pogués constatar que tot allò que s'ha explicat realment ho tenim a la vista, que és visible, que ho tenim a l'abast de la mà per comprovar-ho. Avui, però, l'escola és una altra. Hem dit que estem en un altre edifici, que portem l'empremta que venia des dels orígens, però avui estem aquí i caminem cap a un futur. I per caminar cap a aquest futur, agafem una mica les paraules d'en César Bona, un mestre que diu les escoles canvien el món. L'Antoni Roig vol ser una escola que canvia el món, que va cap a un futur, de creixement, de coneixement, que gràcies a tots podem anar fent plegats. O sigui que moltes gràcies per acompanyar-nos amb aquest creixement vers l'educació. Preguem al senyor alcalde, Eduard Rovira, que ens dirigeixi unes paraules. Bona tarda. Ara feien referència als nens a l'explicar la història que comencem al segle XIX i ara estem al segle XXI. Jo diria que l'Antoni Roig va... els valors que tenia podien ser visionaris al millor, però al millor no s'esperava que això durés tant. I seria bo doncs, que perpetuéssim una mica aquella idea inicial de facilitar l'educació a tots els nens de la Torre, una mica amb aquesta idea de que perduri i conservar el nom de l'Antoni Roig. De la mateixa manera que d'una escola inicial, allà on hi ha el patronat ara, s'ha passat a un altre edifici, que fa un moment comentàvem que això primer havia estat un institut i que no acaba d'estar, hem de deixar que la història corri a veure allà on ens portarà, a quin altre edifici pot anar per a aquesta escola, però el bo és que continuï mantenint aquest nom perquè li doni una mica aquest viatge.
gràcies a tots per haver fet aquest acte i per haver fet aquesta celebració, però sobretot felicitats i gràcies als que dia a dia fan escola, mestres, pares i els alumnes que passen, allò que dèiem ara fa un moment, que arriben, se'n van i els perds. Cada any hi ha una renovació, és un, com un riu de persones, personetes que es fan persones i que hem de mimar i que hem de doncs, deixar passar i oblidar-los després, però tornant a agafar de nous. I això és una feina que per una banda gratifica, però per una altra banda els mestres senten com si se'ls hi escapen molta canalla. És un sentiment que moltes vegades li he sentit explicar, no? Que quan ja els tens pamats allò s'escapen, no? Doncs una mica gràcies per aquest esforç de deixar passar i gràcies per l'esforç de fer continuar. Moltes gràcies. I per tancar els parlaments, la directora dels Serveis Territorials de Tarragona, senyora Imma Reguant. Hola, bona tarda, moltes gràcies. Deixeu-me primer que us saludi, aquí hi ha tota la comunitat educativa i això fa molt de goig de veure i estic molt contenta de poder estar aquí amb tots vosaltres. Primer que tot, els nois i les noies, que heu demostrat ser uns artistes i que sé que esteu treballant molt i que esteu aconseguint aprendre moltíssim, per tant, gràcies per convidar-me. Els mestres i les mestres, tant els que esteu ara aquí en el claustre treballant, com, bueno, m'imagino que dels 125 anys no hi deveu ser tots, però sí que n'hi ha molts que ja no esteu aquí i també heu tingut el goig de poder venir aquesta tarda i gràcies per haver fet tota aquesta feinada. La direcció actual, que també esteu per aquí, no? Us hem vist abans, us hem saludat. Les direccions dels altres centres educatius, que també esteu aquí, que esteu bevent d'aquesta història que va encetar l'Antoni Roig i que vosaltres també hi esteu col·laborant i esteu fent d'aquest poble que tingui tot un aprenentatge de base amb tots els nens i les nenes, que és molt de lluar i que demana esforç dia a dia. Les inspeccions, l'actual i l'anterior, que també esteu aquí, gràcies per acompanyar-nos i per acompanyar les escoles en el seu dia a dia. Regidor, alcalde, patronat i pares, mares, avis, àvies, m'imagino que esteu per aquí representats de tot i no em voldria deixar ningú, si en cas feu així, si algú em deixo. El PAS, sí senyors, tots els treballadors del centre, auxiliars administratius, conserges, suposo que esteu per aquí també, per tant, feu-los arribar també la salutació. Dir-vos que nosaltres en aquest moment gairebé no estem anant a cap acte públic perquè és en un moment on sabeu que tenim el govern cessat i empresonat a l'exili, tenim, per tant, poques ganes de celebrar moltes coses, però estem al costat de les escoles i amb una celebració com la d'avui, evidentment, havíem de venir, no ens ho podíem perdre i estic molt contenta d'haver-hi pogut venir. I estem sobretot per dir que el model de la nostra escola és molt bo, no? Que parlàvem ara d'un model que ens ve de fa exactament 200 anys, no? Que aviat s'ha dit, no? Que llavors vam començar i a partir d'aquí hem anat recollint fruits. Per tant, aquí estem per donar-vos suport i per demostrar que l'escola catalana i l'escola de Torredembarra van davant. Dit això, ja que som aquí, dir-vos que jo també soc de Torredembarra, per tant estic molt contenta de poder venir aquí i desitjar-vos que els fruits que recolliu d'aquests 125 anys us ajudin a tirar endavant. Sé que esteu aquí tota la comunitat educativa molt implicada, sé que esteu treballant en fer del pati un nou espai d'aprenentatge. Sé que no és fàcil i sé que veniu en caps de setmana i que pinteu i que feu totes aquestes coses xules, per tant, agraïu-vos-ho. Sé que durant aquest temps, ho deia abans la directora i ho dèieu abans també, hem estat canviant, ho deia la canalla, ho deia vosaltres quan llegiu, que hem passat de tenir molt poques eines a tenir-ne moltes i aquestes moltes de vegades ens costa de saber com fer-les anar. Des del departament estem treballant moltíssim i sé que vosaltres també esteu en línia amb tot el que és innovació.
i estem parlant moltíssim de l'Escola Nova pel segle XXI, que ja hi som, i potser haurem de començar a parlar del segle XXII, perquè ja veiem que aquí a Torredembarra els segles passen ràpid. Per tant, encoratjar-vos a seguir treballant, a seguir-ho fent bé tal com ho esteu fent i fer-ho bé amb tota la comunitat. Parlàvem també abans que tenim un pla educatiu d'entorn aquí a Torredembarra, que és dels plans educatius d'entorn que fa més temps que funciona, que s'hi està treballant molt, que s'hi està posant recursos i que està funcionant molt bé. I que molts del que el feu tirant endavant, i potser podríem dir que gairebé tots esteu aquí, per tant, enhorabona també per tenir un pla d'entorn de ciutat que ajuda a que tota la població tingui uns millors estudis i tinguem una millor convivència, una millor cohesió en el territori. Res més, que estem de festa, només seguim endavant i fins la propera, fins als 150 o als 200 o els que convingui. Moltes gràcies per les vostres paraules. Ara ens toca fer una cosa que es fa a tots els aniversaris i és bufar les espelmes. Les espelmes són aquest magnífic pastís que ens portaran els nostres companys. No és cosa fàcil. Necessitem col·laboració. Per tant, prepareu-vos perquè tots junts farem una bufada simbòlica per apagar-les. I tot seguit, com és normal en els aniversaris, cantarem una cançó. Així que, quan comptem tres, tothom a bufar. Estem preparats? Sí! A la d'una, a la dos, ja a la tres. Aquesta cançó l'han creat les veïnes de Sitges per aquesta ocasió. La cançó es diu Antoni Roig. Text, alumnes de sisè de l'escola.
Música, Pepe González i Graciela Martínez, els mestres de música. Arranjament, David Melga. Endavant, alumnes de 6è. Gràcies per acompanyar-nos. Ara, si voleu, podeu passar per la biblioteca, on podreu veure l'exposició de l'escola Antoni Roig al llarg del temps. I tot seguit, el menjador es servirà un petit refrigeri. Moltes gràcies.